De la mateixa manera que s'ha fet una feina molt curosa a l'hora de documentar, també farem una feina molt curosa a l'hora d'anar retirant aquests diferents elements que tenim allà, perquè són objectes de valor, com deia abans, són una autèntica joia que formen part de la memòria popular i col·lectiva de la ciutat. Llavors, la retirada dels espais memorials començarà aquesta nit a les 22:30, per recuperar, com deia abans, la normalitat del passeig, començant pel Pla de l'Os, on les ofrenes ja ocupen gairebé tota l'amplada del passeig. No? El que proposem és deixar un dels espais memorials perquè els ciutadans puguin continuar fent aquestes ofrenes de manera espontània. No? I el que hem cregut és que a l'inici de les Rambles, tot just darrere la boca del metro, a tocar de Plaça Catalunya, pot continuar sent el lloc on hi hagi un espai que ha de tenir una mida també adequada, no? Perquè no pugui avançar sobre el calçat, per exemple, no? Però que pugui ser l'espai on la gent pugui continuar mostrant el seu condol i solidaritat en cas que no ho hagin pogut fer fins ara.